Avui la sessió la dedicarem al procés de representació de les idees matemàtiques. La idea és construir cubs amb els multilinks. Diu, quants cubs necessitem per fer un cub de costat 1? Claríssimament 1. Quants cubs calen per fer dos cubs? I heu d'anar mirant per cada una d'aquestes preguntes quants cubs de multilink esteu necessitant. Es planteja descobrir el patró que segueixen les sumes d'un número determinat de cubs a partir de l'1, és a dir, 1 al cub, més 2 al cub, més 3 al cub, etc. I d'aquí heu de mirar de passar a deduir alguna cosa. Aviam què us diu el que heu estat fent. En primer lloc, calia identificar que el volum d'un cub es pot expressar com una potència d'exponent 3. Per exemple, el 2 era 2 per 2 per 2. Per tant, això donava 8 i aleshores hem adonat que al final es tornava una potència. En el cas del 3 era 3 per 3 per 3 i això donava 27, que és 3 elevat a 3. En segon lloc, veure que quan reunien els cubets necessaris per conformar uns quants d'aquests cubs, el nombre que obtenien era un nombre quadrat. Tenim el cub de 1, després tenim el cub de 2. La suma del cub de 1 i el cub de 2, de dos números cúbics, ens donava un número quadrat. Vosaltres dieu 1 al cub, més 2 al cub, més 3 al cub, és el mateix que 6 al quadrat, que se vea. Hi hauria una manera de fer un quadrat de costat 6 sense carregar-s'ho tot, una mica organitzat. Per fer aquesta transformació de passar d'una representació 3D a una representació 2D, els diferents cubs es divideixen en capes i aquestes capes es van situant progressivament unes al voltant de les altres per aconseguir el nombre quadrat. Què passa amb el de 6? Aquí què tenim ara aquí? Tenim 5, 10 i 15. Ara, aleshores, de 6 no ens lliga amb el 15. Què farem? Un a la cantonada, dos aquí i un de 3, de 3 per 6, que acabarà de completar. Ho veieu? Bueno, en el meu cas, he après el que és el quadrat i el que és el cub d'una forma abstracta, no? Aprenent directament de l'algoritme. Però poder-ho vivenciar amb els cubs multilinks, no? I poder fer la relació de com passar d'un quadrat a un cub i d'un cub a un quadrat, doncs estableix connexions en el nostre cervell que jo crec que a la llarga ens van bé per entendre d'on venen les coses.